Tres de cada quatre empreses veuen viable la implementació de la reforma laboral que proposa el govern central i més de la meitat considera que suposaria una millora per als seus negocis. Són dues de les conclusions que s'extreuen d'una consulta feta per la Cambra de Comerç de Terrassa. Bona nit. Avui, dilluns 9 de gener, és el primer dia laborable després d'unes festes de Nadal que ja són història. Divendres passat, però, ens va deixar una nova cavalcada de Reis pels principals carrers de Terrassa. Si se la van perdre o la volen recordar, els oferirem un resum de la transmissió que Canal Terrassa va fer en directe. Millor no ha pogut començar l'any per al Terrassa, que ahir va golejar la Muntanyesa a l'Olímpic. El 4-0 de l'equip d'Agustín Vaques permet als agrencs col·locar-se només dos punts dels llocs d'ascens. Això sí, ara caldrà sostenir el nivell fora de casa. La reforma horària i la flexibilitat laboral és un dels temes que el govern central té sobre la taula. Unes reformes que, en principi, són ben vistes per les empreses de la demarcació si fem cas a la consulta feta per la Cambra de Comerç. La jornada contínua és una de les mesures que es proposen. Més de la meitat de les empreses consultades que aposten per la flexibilitat laboral diuen que la reforma horària impulsada pel govern central podria millorar l'eficiència i la competitivitat. Si bé el 47% de les empreses sondejades consideren que una reforma horària no incidirà en la millora del seu negoci, un 76% consideren viable la seva implantació. El 80,9% de les empreses consultades per la Cambra establirien borses horàries regulades que podrien ser utilitzades tant per l'empresa, en funció de les seves necessitats, com el personal per motius personals o familiars. Més de la meitat de les empreses que han participat en el sondeig aposten per impulsar mesures concretes que afavoreixin la flexibilitat horària, bé sigui acomodant hores d'entrada i sortida o establint una franja horària de presència fixa i una altra franja de flexible. La Cambra considera que la irrupció de les tecnologies d'informació, cada vegada amb més aplicacions en coordinació i comunicació empresarial, poden afavorir els processos de flexibilització horària. El 80% de les empreses valoren implantar mesures com la jornada contínua, reduint la durada de les pauses per dinar o sopar i harmonitzant-los amb els horaris i hàbits europeus. Seguim parlant d'empreses i economia. Tant la Cambra com la patronal SECOT han presentat un seguit d'al·legacions a les ordenances fiscals del 2017. Es queixen que la manera com s'aplica l'impost d'activitats econòmiques a la indústria suposa un increment de la pressió fiscal per al sector. La SECOT i la Cambra insten a l'Ajuntament a revisar els coeficients municipals que s'apliquen a la indústria en l'impost d'activitats econòmiques. De fet, les dues associacions econòmico-empresarials han presentat un paquet d'al·legacions a les ordenances fiscals per aquest 2017. Cambra i SECOT consideren que les indústries haurien d'estar en la categoria 5 i no en la 4 o la 3 com fins ara, tal com es va acordar perquè les empreses no es vegin afectades arran del canvi de model. Segons les agrupacions empresarials, l'assignació actual de categories a les indústries comporta un increment en l'impost generalitzat i desalineat també dels pactes polítics en el marc del Pla de Desenvolupament Industrial. Les dues entitats econòmiques s'han sorprès per la diferència en la proposta inicial i la de l'expedient d'aprovació provisional de les ordenances. Les simulacions fetes per la patronal diuen que una part significativa i molt important del sector industrial ha sofert un increment en el coeficient municipal de l'IAE del 19,35% i, per tant, un greuge al no beneficiar-se de passar d'una categoria 4 a una cinquena. Amb el nou model, zones com el segle XX, Glòries Catalanes o Camp Petit, que combinen activitat industrial, comercial i residencial, han passat d'una categoria 4 a una tercera, que donen com a resultat increments en el coeficient amb una variació del 37,41%. Les patronals insisteixen que en les taules de diàleg prèvies a les ordenances, l'Ajuntament es va comprometre a no apujar impostos en el sector industrial per atraure altres empreses i que el canvi de categories no perjudicaria la indústria del municipi. Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, vol reactivar i posar en valor el Pla d'Inclusió Social de Terrassa signat fa 10 anys. Ho vol fer en una jornada el proper dissabte a la Masia Freixa amb la participació d'experts. Esquerra proposa un esperit més proactiu en aquest camp.
Una jornada a la Masia Freixa reflexionarà el proper dissabte 14 de gener sobre els plans d'inclusió social a Terrassa. L'organitza el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya Moviment d'Esquerres. A banda de fer una diagnosi del moment actual, la trobada ha de servir per recollir diverses experiències alienes a la ciutat, així com l'opinió de diversos experts per fer de les polítiques locals d'inclusió una veritable eina de transformació social. Més enllà de la gestió del dia a dia i de l'assistencialisme, Esquerra proposa ser més proactius i transversals per evitar que els problemes es reprodueixin en el futur. Cada dia aixequem la persiana a serveis socials, ens entren ciutadans i ciutadanes que ens porten problemes molt concrets amb noms i cognoms que hem de ser capaços de donar resposta i solucions, però també tenim l'obligació d'intentar transformar i canviar aquesta realitat. La jornada vol recuperar l'esperit del Pla Local d'Inclusió Social de Terrassa de fa 10 anys i actualitzar-lo. L'objectiu és fer coincidir aquesta reflexió amb la reactivació que el govern local vol donar al document i posar-lo en valor. Els pressupostos municipals de 2016 ja comptaven amb una partida i està previst que aquest 2017 es recuperi el treball amb les entitats per tirar-lo endavant. Nova batalla de la CUP contra un nou espai comercial a la ciutat. Després d'oposar-se a l'obertura del McDonald's a la Rambla, els cupaires no veuen amb bons ulls la instal·lació del complex Terrassa Plaça La Nova a la zona de Montserrat. Diuen que perjudicarà les botigues del barri i posen en dubte els estudis econòmics dels promotors. La CUP alerta que el nou parc comercial Terrassa Plaça destruirà bona part del petit comerç de l'est de la ciutat. La formació política acusa els promotors de mentir sobre l'impacte econòmic de la iniciativa. A més, critiquen que amb aquest projecte es fomenta una competició entre els municipis de la comarca per veure qui atreu els consumidors. Aquest és el posicionament dels cupaires després de conèixer l'informe presentat pels gestors del centre comercial. Segons els representants de la CUP, es tracta d'un document sesgat que no aporta la documentació necessària per una anàlisi seriosa sobre el seu impacte econòmic. Des del grup municipal posen en dubte les previsions aportades pel centre comercial. Una facturació anual de 55,5 milions d'euros provinents de 4 milions de visitants. La formació defensa que el consum no augmentarà, sinó que es traslladarà, és a dir, que o bé la ciutadania deixarà de comprar les botigues de barri per fer-ho al nou centre comercial, o bé deixarà de fer-ho als municipis del voltant per fer-ho a Terrassa. Sobre els nous llocs de treball, els cupaires també dubten que Terrassa Plaça doni feina a més de 1.000 persones. Consideren que els promotors no aporten cap garantia que això sigui així. Alerten de la precarització de les condicions laborals i de la destrucció de feina que pot comportar als barris propers. Com els dèiem al començament, les festes de Nadal ja són història, però de ben segur que molts nens encara tenen ben present l'arribada dels Reis Mags a Terrassa. Va ser una cavalcada centenària pels 100 anys que fa el social que l'organitza. A continuació la recordem amb aquest reportatge que ens ha preparat el nostre company Ferran Moreno. Milers de nens i nenes de Terrassa van poder veure de ben a prop els Reis d'Orient en la tradicional cavalcada pels carrers de la ciutat. 13 carrosses i 13 tones de caramel els van acompanyar durant aquesta cavalcada que enguany complia els 100 anys d'organització per part del social i de l'Ajuntament de Terrassa. Tot plegat encapçalat pel que passava a primera hora de la tarda. L'arribada de Ses Majestats en helicòpter a la zona olímpica en commemoració dels 25 anys dels Jocs Olímpics. Encara aleshores, alguns nens i nenes aprofitaven per donar les últimes cartes al patge xiu-xiu. Les càmeres del Canal Terrassa van ser-hi ben presents amb la retransmissió íntegra de la cavalcada per primera vegada i amb múltiples punts de connexió per tot el recorregut. Hola, què tal? Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes. Sí, puntualíssim, a les 6 en punt. 14 minuts perquè siguin les 7 de la tarda, què tal com estem? Sí, estem molt emocionats, eh? Home, els darrers ciutadans que probablement ja han vist la cavalcada des d'altres indrets de la ciutat, doncs estan... Laura, ja estem instal·lats, eh? Estem instal·lats al principi del carrer Fontvella, just és l'entrada del centre. Una de les incògnites que s'havien de desvetllar era la decoració de les carrosses reials que renovaven en aquesta edició. La Masia Freixa va inspirar la del rei Blanc. La Seu d'Ègara ho va fer amb la carrossa del rei Gaspar. I l'energia i l'arquitectura del Museu de la Ciència van ser els motius escollits pel rei negre. Guiats pel patge xiu-xiu, reis, músics i emissaris van arribar finalment al Raval de Montserrat. I ajuntem tota la força que sempre ha tingut aquesta ciutat per demanar que s'aturin tots els enfrontaments i que l'esperança d'un món en pau respiri per tota la terra, des de l'Orient
fins a Occident. Jo el que us voldria dir avui, sobretot, és que penseu i us en recordeu de tots els terrassencs i terrassenques, de tots els nens i nenes, que no us deixeu a ningú i, sobretot, que penseu en aquelles famílies, en aquells nens i nenes que ho estan passant més malament. Amb l'espectacle piromusical, grans i petits deixaven enrere una cavalcada plena d'il·lusió per anar a dormir ben d'hora i esperar que la nit passés ben de pressa. ...561 famílies terrassenques s'han beneficiat de la campanya de recollida de joguines de Creu Roja. D'aquest any, en total, s'han recollit gairebé 4.000 joguines, una xifra una mica inferior a la de l'any passat. És una bona notícia si ens atenem a que l'entitat explica aquesta davallada per la millora de la situació d'algunes famílies. La 38a campanya de recollida de joguines de Creu Roja Joventut ha acabat. En aquesta ocasió, la solidaritat de la ciutadania ha permès arribar a 1.288 infants, una xifra sensiblement inferior a l'edició anterior, on el balanç final va ser de 1.400 nens i nenes. Segons l'entitat, això ha canviat gràcies a la millora de la situació d'algunes famílies. Així, les 3.900 joguines noves aportades pels terrassencs i les terrassenques han servit perquè 561 famílies poguessin gaudir de la festivitat amb normalitat gràcies a la solidaritat ciutadana. La campanya ha estat possible també per la feina de 52 voluntaris i voluntàries que durant més d'un mes han treballat gestionant les peticions d'aquests infants, recollint articles i confeccionant els lots per a cada família. Creu Roja fa una crida a la ciutadania per poder millorar la qualitat de vida d'aquests infants durant tot l'any. Per fer-ho, una de les possibilitats és fer-se soci o sòcia de l'entitat i fer una aportació econòmica periòdica. Es pot contactar amb Creu Roja per telèfon o visitant la seu de l'entitat al carrer Fra Bonaventura Gran 10. Aquest Nadal ha estat un pèl més especial per al barri de Can Aurell, que ha celebrat la seva primera campanya nadalenca organitzada per comerciants i entitats culturals. L'objectiu era atraure tots aquells que tendeixen a anar al centre. Les sensacions han estat positives. Llum, música i color a la plaça del Progrés per celebrar el final de la campanya És Nadal a Can Aurell. És el primer any que des de l'Associació de Comerciants del Barri i l'entitat Drac Baluc organitzaven activitats per dinamitzar la zona. El Mercat de les Puces, l'Home dels Nassos, el Tió o el Quinto de l'Esfèric han estat algunes de les més rellevants. En definitiva, no haver de marxar al centre, que tot i que tenim molt a prop, és el que tendim molt, venir aquí i la gent ve i és molt agraïda. Ostres, el Tió aquí, tenim un patx, el patx Anauri, que és el de Can Aurell. Ja fa 3 anys, gent que ens busca, el Drac que ens ajuda, tot ajuda molt i llavors la gent està com molt agraïda que fem activitats al barri que també per Nadal feien falta. Fer tot un seguit de coses que considerem que és el que és important que es faci al barri per crear cohesió de barri i una unió que entre les diferents entitats, com ens ajudem, som més fortes i estem a més espais. Sensacions positives al barri i per un petit comerç que suma més de 70 establiments a l'associació. Aquest màping que hem tingut l'oportunitat de veure, penso que és la primera vegada que assistim a un tancament de campanya comercial en aquest sentit, que penso que s'ha de posar en valor i felicitar doncs, tant el Drac Baluc com l'Associació de Comerciants perquè han aportat en la dinamització en aquest sentit doncs, alguna cosa innovadora i que potser es pot tornar a repetir i ampliar. El màping projectat a la plaça del Progrés va desvetllar el nou cartell del Mercat de les Puces. Les parades d'artesania, de segona mà i del comerç de Can Aurell continuen desplegant-se al Parc de Sant Jordi l'últim dissabte de cada mes. Ara, amb les obres de restauració de la Masia Freixa, se'ls podrà trobar a la part inferior del parc. El Nadal és una de les temporades en què més es consumeix i, per conseqüent, més residus es generen. Per això cal tenir cura d'on es llença cada cosa per facilitar el reciclatge. Si s'han comprat arbres de Nadal naturals i es dona el cas de no voler conservar-los, l'Ajuntament posa en marxa un servei de recollida. Els ciutadans que vulguin reciclar els avets vius els poden desar al costat del contenidor orgànic de color marró. D'altra banda, és important fer un triatge adequat dels residus de Nadal i dipositar-los al contenidor que correspon. I per aprofitar al màxim la seva capacitat, cal plegar bé les capses i embolcalls de paper.
Primer cap de setmana esportiu de l'any i primer cap de setmana amb una victòria del Terrassa. El Terrassa que ha començat molt bé, Joan, temps per als esports. Què tal? Bona nit, Marc. Bona nit. El Terrassa, com dèiem, que ha començat de manera immillorable aquest any perquè ho ha fet amb una golejada a la Muntanyesa. Sí. Juguen a casa. No cal que et recordi l'estadística del Clar. Terrassa a casa quan juga fora, però sí, és veritat que ha començat a molt bon peu. I és que, com diem, el Terrassa ha entrat amb bon peu en aquest 2017, en el primer partit de l'any, que significava també l'inici de la segona volta. Els d'Agustín Vaques van oferir la seva millor versió davant la Muntanyesa, qui van superar per 4-0. Els agrencs, que continuen sent molt fiables a casa, com dèiem, se situen a només 2 punts dels llocs de playoff d'ascens. El Terrassa Futbol Club ha començat l'any de la millor manera possible i en el seu debut a la segona volta ha golejat la Muntanyesa per 4-0 a l'Estadi Olímpic. Els d'Agustín Vaques han sentenciat el partit en el primer temps, al qual s'ha arribat amb 3-0. De fet, els agarencs han marcat 2 gols en els primers 10 minuts. Joan Grassa ha aprofitat primer una mala sortida del porter Víctor per aconseguir el primer gol del 2017. I 5 minuts més tard, la bona pressió en defensa del Terrassa al mig del camp ha permès Grassa assistir a Pedillas per fer el 2-0. L'exjugador de la Muntanyesa ha tornat a veure porteria en el minut 27, finalitzant un ràpid contracop. El Terrassa Futbol Club ha continuat dominant a la segona meitat, arribant amb molta claredat a la porteria visitant. Grassa ha pogut fer el quart, tot i que aquest s'ha fet esperar fins al minut 78. Belillas remata el pal i Raillo, que feia només 10 minuts que havia sortit al terreny de joc, aprofita la passivitat de la defensa visitant per aconseguir el definitiu 4-0. Un dia jo crec que bonito i especial per al club, que és la festa del futbol base, donde bueno, hay muchos niños que vienen hoy a la presentación y que sueñan con algún día poder jugar en el primer equipo, pues era el día ideal para conseguir un resultado abultado, para conseguirlo de una manera yo creo que clara y contundente y haciendo un buen juego. Solo cabe bueno, felicitar al equipo, a los jugadores y, bueno, y empezar a disfrutarlo hoy y empezar a pensar ya en la próxima semana. El Terrassa Futbol Club es manté 5è amb 31 punts, però es troba a només 2 del play-off d'ascens. I és que l'Escó, quart classificat, ha perdut 1-0 al camp de l'Olot. Toca refermar aquest bon inici d'any guanyant fora de casa. Diumenge visita el Castelldefels. Tal com indicava en roda de premsa Agustín Vaques, en la jornada d'ahir els més petits de la casa han estat els protagonistes. I és que el Terrassa ha aprofitat aquest primer partit de l'any a l'Estadi Olímpic per fer la presentació del seu futbol base abans que comencés el Terrassa Muntanyesa. El club agarenc compta aquesta temporada amb un total de 31 equips, des dels més petits, els Young Boys, fins al juvenil. Aquests s'han d'afegir als veterans, al filial de la segona catalana i la primera plantilla, en total més de 400 jugadors. Pares i familiars de tots aquests joves, d'aquestes joves promeses, han omplert la tribuna de l'estadi en una presentació que ha comptat amb la presència del regidor d'Esports, Dani Nart. No deixem l'actualitat del Terrassa perquè s'ha acabat el culebrot que mantenien el club agarenc amb David Pirri. Totes dues parts han acordat la rescissió del contracte del fins ara director tècnic del futbol base de l'entitat. La desvinculació s'ha fet efectiva aquest mateix dilluns. Recordem que David Pirri va ser destituït com a entrenador de la primera plantilla ara fa un any, però continuava exercint de màxim responsable del futbol base. Això generava cert malestar als responsables de la direcció esportiva, ja que David Pirri va arribar a demandar al club al comitè d'entrenadors reclamant la totalitat del seu contracte com a tècnic. D'altra banda, el Terrassa també ha comunicat avui la substitució del preparador físic del primer equip. Torna Edu Caro, que ja va exercir aquest càrrec la temporada passada en el lloc de Pol Fosch. Pol Fosch, que es va incorporar a la disciplina de l'entitat el juliol de l'any passat, quan va arrencar la pretemporada, ha iniciat una nova etapa professional que era incompatible amb la seva tasca al club. I a la primera catalana, el Sant Cristòbal és el nou líder del grup segon, tot i perdre en aquesta 16a jornada per 4-1 al camp de la FAC Almacelles. Els parroquials no s'han adaptat a la climatologia adversa que hi havia aquest diumenge a Terres Lleidatanes, ja que el partit s'ha jugat sota zero i sota una intensa boira que dificultava la visió de la pilota.
Els d'Oliver Vallabriga han disposat de les primeres ocasions, però han estat els locals els primers a marcar, mitjançant Roger Canadell. De fet, l'assistent ha hagut de certificar si la pilota havia traspassat o no la línia de gol. En el segon temps, l'Almacelles ha sentenciat marcant 3 gols en 13 minuts. Joel Xiné per partida doble i Enric Bosch de penal han col·locat el 4-0. Omar ha fet el gol de l'honor pels parroquials. El Sant Cristóbal ocupa la primera posició amb 30 punts, ja que el fins ara líder, el Balaguer, jugarà el proper 25 de gener el partit corresponent a aquesta jornada al camp del Lleida B. A més, la retirada del Jesús i Maria, equip amb qui va perdre els agarencs fa 2 jornades, els ha beneficiat per acabar encapçalant aquesta classificació. El Sant Cristóbal rebrà diumenge, precisament, el Lleida B, partit que retransmetrà la xarxa i que es podrà veure per Canal Terrassa i pel Canal 159 de Movistar Plus. Deixem el futbol i analitzem com ha anat la primera jornada de waterpolo d'aquest 2017. L'equip masculí del Club Natació Terrassa no va tenir problemes per superar el Rubí en el derbi comarcal. Els de Díaz Covacho van empatar, aprofiten que empaten amb el líder, l'Atlètic Barceloneta, que va caure sorprenentment a la piscina del Sabadell. Dissabte, doncs, el lideratge de la Lliga està en joc a l'àrea olímpica. El Club Natació Terrassa ha tancat amb una golejada la primera volta a la divisió d'honor masculina de waterpolo. Els de Didac Covacho han superat 19-7 el Club Natació Rubí i empaten amb el líder, l'Atlètic Barceloneta, a la classificació. Els mariners, sorprenentment, van perdre dissabte a la piscina del Sabadell. El derbi comarcal no ha tingut color i des del primer moment el Club Natació Terrassa ha mostrat la seva superioritat davant d'un rival que acaba de pujar i que el seu objectiu no és un altre que mantenir la categoria. 2 parcials de 5-2 en els 2 primers quarts han encarrilat el partit per als agarencs, endollats en tot moment. Per si el partit ja no estava sentenciat, un nou parcial aclaparador de 7-2 a l'inici de la segona meitat ho ha acabat fent. Jordi Pérez i Donat Galef, amb 4 gols cadascun, han estat els màxims realitzadors per a un Terrassa que arriba en forma al seu proper partit contra el Barceloneta i també a la Copa del Rei. Els jugadors ara mateix tenen en vista la Copa del Rei. Clar, doncs vulguis o no, doncs ells venen ja amb ganes, perquè saben que tenim el partit d'aquesta setmana, el partit de la setmana que ve i ja després de Copa del Rei, així que els jugadors estan molt posats. Nosaltres som un equip que som jove, és un equip que no em canso de dir-ho, que continuem creixent i de moment encara no hem vist el nostre sostre. Així que nosaltres l'únic que ens estem mirant ara és aviam fins on som capaços d'arribar. Ara ens ve una competició molt maca, una competició com la Copa del Rei que il·lusiona a tothom. Dissabte, a l'àrea olímpica, lideratge en joc, amb el record del 8-4 del partit de la primera volta. En canvi, a la categoria femenina, la golejada la va encaixar el Terrassa. Va ser contra el Sabadell, que no va tenir compassió de les agarenques. El resultat 2-24, ho diu tot. Amb aquesta derrota, les de Xavi Pérez cauen a la 6a posició. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa no ha tingut opcions davant el totpoderós Club Natació Sabadell, amb qui ha perdut per un aclaparador 2-24 a l'àrea olímpica, en la represa de la divisió d'honor femenina. Més que un partit de Lliga, el derbi comarcal ha semblat un entrenament entre dos equips amb objectius ben diferents a la competició. Tot i el 0-4 inicial, les de Xavi Pérez no han reaccionat i han encaixat 2 parcials de 0-8 en el segon i tercer quart. De fet, les agarenques no han marcat fins als darrers minuts, mitjançant Noelia Mora i Cristina Cantero. Tot i no poder comptar ja amb el concurs de Marta Recio, un dels fitxatges d'aquesta temporada i que ha marxat a jugar a la Lliga Australiana, el tècnic del Club Natació Terrassa estava molest amb l'actitud del seu equip en aquest partit. Mal partit, evidentment, no? Sabem i som conscients que el Sabadell està molt per sobre nostre i segurament molt per sobre de la majoria dels equips del món, però això no diu que nosaltres tinguem els nostres objectius fixats en els partits aquests i que el que no estic content és per la intensitat. No pot ser que després de 4 o 5 setmanes sense competir avui no sortim amb les ganes i amb la intensitat que hem de sortir. I s'ha vist al principi que estàvem una mica més fresques físicament sense intensitat. Rebem un 4-0, però les altres dues parts, segona i tercera, són 2 parcials de 0-8, cosa que no és habitual. Nosaltres tots els partits que hem jugat fins ara contra el Sabadell els podem guanyar i perdre de més o de menys, però com a mínim mosseguem i tenim la intensitat i avui no hem estat així.
Les agarenques cauen dos llocs a la classificació i són sisenes amb 10 punts. Dissabte estan obligades a guanyar a la piscina del Dos Hermanes de Sevilla, un rival directe en la lluita per la permanència. Doncs a la cara i creu d'aquesta jornada de waterpolo, com hem vist, Marc, la victòria del masculí i la derrota del femení. Bé, l'important és que han de mantenir la categoria les noies de Xavi Pérez i oblidar-se del Sabadell. I ho tenen ben encarat, em sembla. I ho tenen ben encarat si no fallen en aquesta segona volta, que d'aquí poc comença. Molt bé, gràcies, Joan. Ens retrobem divendres amb la prèvia del cap de setmana. Molt bé, vinga, Marc, adéu. No deixem del tot... No deixem del tot els esports. La mitja marató de Terrassa és a tocar i aquests dies tenim diversos actes que ens ho recorden, com l'exposició Els Amics de les Arts, que ens mostra les millors fotografies del 5è concurs de fotos de la mitja. Es podrà visitar fins al dijous 26 de gener. Les millors fotografies del concurs de la mitja marató de Terrassa ja estan exposades als Amics de les Arts. Són 50 imatges d'una vintena de participants que se centren o en moments o corredors de la mitja marató o bé en qualsevol altre tema que l'autor hagi volgut retratar. Aquest any realment ens ha augmentat la participació un 60%, perquè l'any passat van ser una cinquantena, aquest any un 84%, i per tant hem hagut de fer una selecció. O sigui, aquí veureu 50 fotos, però en realitat n'hi ha més, que aquestes són les que el jurat ha decidit que eren les millors. El guanyador d'aquesta 5a edició del concurs ha estat el valencià Adrián del Rey, seguit per la fotografia en moviment d'Enric Bolaño. És una temàtica que segueixo. Aquesta foto ja porto anant 2 anys al mateix puesto, al mateix dia, fent aquest tipus de fotografia, intentant captar sempre el moviment, no? Totes les fotos que presento així tenen aquesta idea, captar un moviment. El mussol gaudinià de Xavier Martínez ha estat la fotografia guanyadora de la categoria lliure. Vaig aprofitar un concert que vaig anar al vespre, amb la il·luminació nocturna de la Sagrada Família, que és molt espectacular. Vaig veure que hi havia unes persones a dalt de la passarel·la i que donava la sensació que era la pupila dels ulls i em va semblar que era un mussol. Llavors vaig fer diferents captures i aquesta em va agradar molt i aquesta és la que vaig presentar al concurs. Amb l'exposició, l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa escalfa motors per la 18a edició de la cursa i la 12a de la Santi Centelles, totes dues fixades al calendari pel proper diumenge 22 de gener. Bé, dius, és dels esdeveniments, aquells que queden marcats a l'agenda, perquè és dels esdeveniments que mou més gent, però no només és el moment puntual de la cursa, el diumenge, el dia 22, sinó és tota la preparació que porta darrere, que això implica doncs, la participació de moltíssima gent, i aquest és un dels grans èxits de l'organització de la mitja marató, i que fa que aquesta cursa doncs, sigui algo especial per la ciutat. La novetat d'enguany serà la participació de l'entitat Egoismo Positivo, que permetrà que 15 persones corrin la mitja en cadira de rodes, acompanyats cada un d'ells per 4 voluntaris. El Servei de Joventut i Lleure Infantil ha concedit 6 beques per al foment de la creació artística entre els joves. La més dotada, la de 1.800 euros, ha estat per a 2 projectes, un sobre el llibre com a suport per a la creació artística i l'altre sobre el disseny d'accions formatives. L'Ajuntament, a través del Laboratori de Suport a la Creació del Servei de Joventut i Lleure Bauman Lab, ha concedit les beques anuals per fomentar la creació artística i el desenvolupament de projectes visuals i producció cultural de joves creadors. Els ajuts d'aquesta convocatòria han estat de 1.800 euros per a Bernat Puig i el seu treball titulat El llibre com a suport a la creació artística i per a Juan Carlos Estudillo pel disseny d'accions formatives Frontisses. La beca Graffiti Invaders de 900 euros ha estat per a Maria Almirall i la seva pintada participativa al districte 5è, titulada Les parets parlen de l'ànima d'un barri. L'ajut de 900 euros per a projectes d'experimentació audiovisual i art digital ha estat per Ingràvit, de Raquel Cifuentes, Indi Costa i Ana Álvarez Ude. Mabel Flores Projecte i Matís són els 2 projectes becats al TAM 2016. Joventut els ha concedit ajuts per a la realització de videoclips. Jordi Joanico és l'únic candidat a presidir els Minyons de Terrassa els pròxims anys, després que el dia 1 es tanqués el període per presentar candidatures. El dia 21 es celebrarà l'assemblea, on també s'haurà d'escollir junta tècnica, a la qual encara no s'hi ha presentat ningú.
L'històric membre de la colla castellera Minyons de Terrassa, l'exresponsable de comunicació de l'entitat Jordi Joanico, és l'únic candidat a presidir Minyons en els pròxims anys. El passat dia 1 es va tancar el termini per a la presentació de candidatures tant a la Junta Tècnica com a la directiva. La Junta Directiva només ha rebut una única candidatura a la direcció administrativa encapçalada per Joanico. A la direcció tècnica no s'ha rebut cap candidatura. El pròxim dia 21, en una assemblea al local social, es farà l'elecció de les noves juntes. Si fins al dia de l'assemblea encara no s'ha presentat cap candidatura a la Junta Tècnica, s'obrirà un període d'una setmana per tornar a reunir l'assemblea el pròxim dia 28. En l'actualitat, Minyons de Terrassa està presidida per Cesc Poch i el cap de colla és l'Albert Pérez, acompanyat pel també històric Nani Mates com a sotscap de colla. L'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha acollit aquest dissabte al vespre el tradicional concert d'any nou. Enguany ha comptat amb la participació del grup coral Veus de Boer sota la direcció de Lluís Llera i la coral d'Ullastrell, dirigida per Mercè Pérez. L'Ateneu Terrassenc acostuma a organitzar en els primers dies de cada mes de gener el seu tradicional concert d'any nou. Ja en l'anterior edició també va participar el grup coral Veus de Boer, que ha tornat a repetir aquest any. L'entrada ha estat gratuïta. Res més, recordin que poden seguir informats en tot moment a través del web terrassadigital.cat, de les nostres xarxes socials i de la ràdio municipal. No se'n vagin molt lluny, perquè a les 9 visita el quarto de reixa de Quico Simó el terrassenc de l'any Francesc Torres, fundador de l'ONG Oberts al Món. Que acabin de passar una bona nit.